Fa uns 10 anys, en el ple de l'Ajuntament es va aprovar la construcció d'aquest auditori. En un primer moment s'havia de pagar a 3 terços. Un terç l'Estat, un terç la Generalitat i un terç l'Ajuntament. Quan vam arribar fa 8 anys al govern, ens vam trobar que calia molts diners per pagar i que de fet eren 2 terços el que havia de pagar l'Ajuntament. Ho vam estar pagant en els primers anys del mandat anterior. Va ser costós perquè no vam poder fer altres inversions importants en altres àmbits socials o mediambientals o en àmbits de cultura. Ara el tenim i al meu parer es fan coses molt positives, però queda molts dies sense fer res. És a dir, no podem aprofitar tot l'esforç que els ciutadans dels seus impostos han permès que es pagui i funcioni. Hem d'aconseguir 2 coses en aquests propers anys. Per una part, que el cost de gestió d'aquest pressupost recaigui més sobre mans privades que se'n beneficien de tenir aquest auditori a la ciutat de Girona perquè poden fer activitats econòmiques rentables gràcies a ell. Per tant, hem de resituar el finançament en aquest sector. I per l'altra, hem de retornar als ciutadans més del que en aquests moments se'ls dona, solament vinguent com a espectadors, activitats interessants, però que han de pagar. Jo he vist aquí cantates de nens i nenes de la ciutat a les escoles. He vist escoles que han tingut que pagar, o almenys en part, per poder venir aquí amb els pares i mares a fer activitats teatrals o d'altra mena. Jo penso que en els propers anys haurem d'obrir més aquest auditori a totes aquestes activitats culturals de base, culturals de territori, culturals que afecten a milers i milers de persones per fer sentir més seu aquesta activitat. Aquesta és una proposta que tractarem en les properes eleccions.